Màquina automàtica de tapat de nitrogen al buit i segellat de cintes al voltant de la màquina per a embotellament de plàstic. Apte per a ampolla de líquid, pot de pols, contenidor de grànuls i envàs de sac. Ideal per utilitzar en envasos d'aliments, producte d'indústries químiques. Si us plau, poseu-vos en contacte amb nosaltres per correu electrònic info@gzfarrest.com i feu clic al botó m'agrada a continuació si voleu.